Bones, estem en un nou episodi d'Aturada Boxes en el canal de YouTube del Motor de Girona. Jo sóc en Roger Mores i avui estic amb en Juanjo Martínez. Què tal, Juanjo? Molt bé. Normalment preparo molt les entrevistes i tal, però quan arribes al lloc et desquadra totes les preguntes i comencem per on estem. Vale, molt bé. Doncs estem a Top Curses. Vale? És el taller on va començar tot això. És un preparador del Dakar que bueno, en un moment donat, fa 17 anys, em va proposar anar al Dakar en moto. I, ostres, vam animar, ell ja era un habitual del Dakar, porta penso que 13, i va fer una moto i em va dir, hòstia, Juanjo, podries provar-ho i tal, i ens vam liar i bueno, doncs això, fa 16 anys amb ell vam intentar anar al Dakar. Dic intentar perquè van anar-hi, però va ser el 2008 que es va anul·lar el Dakar, que va ser l'últim d'Àfrica, que s'havia de fer a Àfrica, i es va anul·lar a Portugal per amenaces terroristes. Sí, del Dakar del 2008 parlarem i com ho vas viure tu també des de dins, però abans també per posar en context a la gent, dius aquí és on va començar tot i el tot aquest és que soc aquí per entrevistar-te perquè al Dakar 2025 participaràs en motos i, si no m'equivoco, com l'únic gironí que participarà en motos en el Dakar 2025. Exactament. En teoria, jo ho tinc controlat, això també no han sortit les llistes oficials del tot, però penso que en moto seré l'únic gironí. Hi ha copis que hi van i tal i qual, però en moto seré l'únic. Sí, sí. I aquí tenim la moto que vaig anar al 2008 i la moto que anem ara al 2025. Em fotia gràcia tenir-los a les dues, una al costat de l'altra. Sí, jo per la gent que ho veurà per càmera i que normalment és com ho he vist jo en una pantalla, dius, bueno, les motos són més petites que els camions o els cotxes del Dakar i semblen més petitones. Aquí en persona impressionen bastant, o sigui, són bèsties bastant grans. Home, a veure, dintre del concepte moto és el més gran que hi ha, el concepte moto de competició. Les motos són grans i pesades, sobretot si vas carregat de gasolina, es tornen molt torpes i pateixes molt. El de ser pesen, no sé, es multiplica per 2 el pes, no sé què tenen, però ja tot pesa més i són grans, realment són grans i cansades. Ara parlarem també de la particularitat de córrer amb moto en un desert, com feuen al Dakar i tal, però abans jo vull començar pel principi, perquè informant-me de tu i també amb la informació que ens vas passar tu, parlaves que tot això va començar per la teva passió de muntar i desmuntar motos. Bueno, jo soc un nano que sempre m'ha agradat això del motor, des de ben petit. O sigui, el motor m'agradava molt. Me'n recordo agafar la moto del meu germà, que jo tenia 9 o 10 anys i em dedicava a muntar-la, a desmuntar-la, perquè encara no em deixaven conduir-la. En aquella època no hi havia les motos d'enduro d'ara petites que vas a voltar. Jo era un Vespino i sempre que podia li agafava i m'escapava i tal. I sempre he estat vinculant al món del motor. He competit en moto, en cotxe, de pilot, de copilot. O sigui, sempre he estat amb això liat i sempre el meu màxim aspiració ha sigut anar a córrer un Dakar. He fet altres proves del Mundial, però aquí el que es tracta és de fer un Dakar i fer-lo en moto, que jo crec que després s'haurà acabat, no sé què faré després, penso que ja penjaré les botes o ho deixaré estar, perquè és l'objectiu màxim que tenim. Clar, córrer al Dakar ja és el rally ride més perillós del món, la cursa més perillosa del món, i a sobre li afegeixes el tema de que és en moto, que hi ha molta gent que per l'experiència diu, vale, doncs hi vaig amb cotxe, hi vaig en camió, hi vaig amb el que sigui, per tenir l'experiència del que és un Dakar, però tu has anat a buscar ja el nivell difícil. A veure, jo m'he deixat portar i anar a buscar el nivell que m'agrada. Quan soc capaç de rumiar tranquil·lament, l'hauria de fer en buggy. En buggy és una sensació agradable. De fet, he fet un Rally Marroc de copilot en buggy i res a veure amb la moto, que acabo de venir ara de fer-lo, no? Res a veure en quant a seguretat. Però tu fas un Rally Marroc en buggy, t'agrada molt, però no és en moto. O sigui, no tens la sensació de moto. Tu tornes aquí i el teu cap torna a pensar a veure com ho pots fer per anar al Dakar en moto. O sigui, s'ha de fer una vegada en moto, s'ha de fer una vegada. Després ja en parlarem. I a part del s'ha de fer en moto, que si tu ho sents així, doncs és evident que s'ha de fer una en moto, no tens com la sensació de estic fent bé d'anar a fer-lo en moto? Perquè, vull dir, si tens un accident amb un cotxe en el Dakar ja és perillós. Per exemple, jo tinc un amic que vaig entrevistar l'any passat que amb el cotxe van tenir un accident i va marxar amb helicòpter. Després hi ha les històries de gent que ha anat amb moto i ha tingut un accident i... Existeix. Sí. Existeix aquest perill. Existeix i tu saps que existeix però
no ho vols acceptar o no ho vols assimilar, perquè si... Jo ara, després parlarem del Rei Marroc, però jo em vaig trobar a la primera etapa d'aquest Rei Marroc que un company francès, un nano com jo, es va matar. I és la primera vegada que em trobo en un rally que passa. I saps què pot passar, però quan passa t'enfonses. O sigui, evidentment penses, jo aquí què foto aquí? Jo tinc família, jo tinc amics... O sigui, si hagués estat al costat de casa potser marxo, no? Però no, estava al ratll i tal, i vaig tenir que seguir. A més, vaig seguir perquè sé que si hagués abandonat m'haurien penedit. I vaig seguir, però és molt dur i quan veus que passa això és complicat. Clar, és una cosa que saps que passa, però que no et dones compte que passa fins que passa davant teu, no? El subconscient aquest, no? Que el que no t'agrada ho amaga, que sí, que ho saps i ho parles, sí, és molt perillós, tal i qual, però jo vaig allà, a mi no me passarà, no? I jo vaig convençut que no me passarà i vaig amb un marge de velocitat que no tindria que passar-me, però desgràcies passen a per tot, allà, aquí, a per tot. Evidentment, allà tinc més possibilitats, està clar. Clar, però podries quedar-te aquí per por que no et passés alguna cosa allà i que et passés alguna cosa aquí. O sigui, tampoc no es pot viure amb aquesta por. Exactament. Més possibilitats en tinc si hi vaig, està clar, no? Però que també pot passar aquí. Abans d'entrar en totes les dificultats i les parts tècniques del que és participar en un Dakar, vosaltres, tant tu com el teu company, l'Òscar Hernández, aneu com a pilots amateur amb assistència de fàbrica amb l'equip Fantic Racing. Exactament. Això què significa, pilots amateurs amb assistència de fàbrica? O sigui, tu quan ets un pilot amateur, el normal és contractar una assistència amateur, un grup que va allà i ens ho fem tot i tal i qual. Nosaltres hem tingut la sort de poder contactar amb Fantic i contractar un pack amb ells perquè ens portin les motos de fàbrica, unes motos més preparades que aquesta meva, que és la d'entrenos, mecànics de la casa, o sigui, tot el màxim professional dintre d'un equip amateur. I això jo crec que ens dona una seguretat, un plus de seguretat que és interessant. Però, a l'altre costat, tens el hàndicap que no vas amb els teus amics, que també és molt maco anar a fer tot això amb els teus amics. Allà és molt professional tot, tu arribes, deixes la moto, li dius al mecànic, el mecànic te fa la moto, tu vas a descansar, la reculls, te'n vas... O sigui, no hi ha un vincle emocional, però ja és més professional. Entenc, però, que també es deu acabar fent una mica el vincle aquest... A poc a poc, sí. Però costa, perquè per fer un vincle al Dakar és mal puesto, per fer un vincle... Sí? O sigui, igual que amb el meu company, amb l'Òscar, tenim un vincle tancat, anem junts, circulem junts per la pista, o sigui, si un s'ha adelantat a la classificació s'espera l'altre, fer nous amics allà, amb aquest estrès que hi ha, tan just d'horaris, costa. Clar, amb l'Òscar, que si no m'equivoco també fa de copilot quan competiu amb cotxe... Jo li faig de copilot amb ell. Tu li fas de copilot a ell? O sigui, també competiu amb cotxe junts. O sigui, també feu la funció aquesta de parella en el Dakar. O sigui, si un, pel que sigui, va millor que l'altre, l'espera i ho feu tots junts, no? Exactament. Sí. Aquí al Marroc, per circumstàncies, la primera etapa, un s'ha d'adelantar 12 minuts i van dir, tu, a la pista ens esperem. Ens vam esperar i hem fet tot el Rally Marroc junts, com si fossin pilot i copilot, o digue-li com vulguis, però sí, ho fem junts. Si un té un problema, l'altre separa, ens recolzem, si un va cansat, que a mi a la segona etapa em va passar, me costava molt tirar, tenia molta calor, i s'esperava, m'arrastrava, te dona ànims, o sigui, això sí que és molt maco. Per lo que has dit que t'has deixat portar una mica, és ell que t'ha liat a tu per acabar anant al Dakar o com t'has deixat liar? Ens liem mútuament. Ell també ve d'aquesta època. Ell també ve del 2008, també es va quedar amb aquest propi equip. O sigui que ens anem retroalimentant un per l'altre. Vull dir, quan un va baix, l'altre va dalt, quan un està dalt, l'altre va baix i ens anem ajudant. Clar, hem explicat que ets un pilot amateur, o sigui, no ets un pilot professional que va amb l'objectiu de guanyar el Dakar, ni que té un pilot d'espònsors que també els obliguen a córrer aquest tipus de competicions. I clar, potser algú està a casa seu dient doncs jo també el vull córrer al Dakar. Què es necessita per poder anar al Dakar? A veure, per poder anar al Dakar el que es necessita primer és moltes ganes i molta voluntat i molta feina. Després, quan tu ja estàs convençut que pots anar al Dakar, que és el millor del Dakar, és que qualsevol, com ara tu o com ara jo, pot anar a córrer la carrera que està corrent en Sainz, en Loeb, o sigui,
pots anar a córrer la carrera més important d'off-road del món. O sigui, pots anar i córrer-la. Fórmula 1, encara que vulguis, no pots anar. No? El que necessites és molta preparació, parlar amb l'ASO, que és qui organitza això, perquè has de fer una sèrie de mèrits perquè te deixin anar. O sigui, per desgràcia no pots anar allà i dir tu que vull venir sense més. T'obliguen a fer diferents proves del Mundial de Ral·lis, has de fer una puntuació, has de demostrar que saps navegar, que tens ritme de moto, o sigui, has de fer una sèrie de coses i després pues, juntar el pressupost, que al final és el gran problema de tots, per desgràcia, no? Juntar el pressupost per anar-hi i res, i ganes i força. Es pot saber quin és el pressupost aproximat que es necessita? Sí, el pressupost aproximat, depenent del que facis, on te dormis, hi ha moltes variants. Però una temporada sencera, quan dic sencera, fent els mèrits per anar al Dakar, o sigui que has de córrer 2 proves del Mundial i tal, fàcilment te vas a 100.000 euros per moto, fàcilment. I dius, depèn de com estiguis allà i tal, tu estaràs en el campament que hi ha? Com ho feu? Sí. En el Dakar nosaltres estarem al campament. Encara hem d'acabar de definir si estarem en tendes de campanya, si estarem en una autocaravana, si estarem en un camió vivenda, són coses que hem d'acabar de lligar. Però tot això al final va sumant, no? Si tenim la sort d'anar reunint sponsors i hi ha prou pressupost, doncs intentarem dormir millor. Si no és possible, doncs dormirem en una tenda de campanya. Clar, això t'anava a dir, el tema sponsors i pressupost, si estava ja tot tancat o inclús pot servir això per si algú vol sumar-se d'última hora? Fantàstic. No, i tant que pot servir. De fet, no parem de sumar sponsors. O sigui, la repercussió que jo tinc aquí a la província, doncs, bueno, sí, fem les entrevistes, ens moguem nosaltres i té importància, però a nivell nacional no arribem. No arribem perquè som el pilot que som, no? I aquí a nivell provincial doncs sí que hòstia, hi ha gent que t'ajuda, que no grans aportacions, però la gent vol estar-hi, no? Vull dir, i anem juntant diferents sponsors. Vull dir, ara fa poc s'ha juntat Construccions Bolívar, Eagle, Bugaderia Niell, és que són molts i no m'agradaria deixar-me a cap, i són gent que cada un fa l'aportació que pot fer. Vull dir, però sí, si algú vol participar o vol ajudar, és benvingut, i tant. Clar, mai se sap qui pot estar mirant el vídeo, si pot ser una persona amb una empresa interessada o el que sigui. Vull dir que sí. Estan juntant pressupost fins l'últim dia. Anem a parlar de les motos aquestes que tenim aquí darrere, que són increïbles. Per la gent, aquesta és la que tu fas servir ara per entrenar i aquesta és amb la que havies de participar el 2008. Exactament. Aquesta vam participar el 2009 al Rally de Túnez, van anar a córrer, perquè es van anul·lar al Dakar, van anar al Rally de Túnez i van fer tots els entrenaments del Dakar del 2008. Aquesta moto és una moto molt curiosa, però és una moto fabricada aquí. O sigui, fabricada a Top Curses. Hem aprofitat un motor Yamaha, que el motor és molt més complicat de fer-ho, però xassis, plàstica, fibres, tot és fet aquí. O sigui, era un projecte molt maco perquè era una moto de Girona, saps? I va estar molt bé. Llàstima no poder acabar el projecte definitivament. Van fer túnel, van fer altres coses. Sí, però no posar la cirereta i per lo que estava tot pensant. Exactament. I va anar molt bé. En el seu moment va ser una moto fantàstica. Ara es va deixar d'evolucionar i bueno, doncs clar, no està a l'alçada, és molt grossa, va en carburació encara, vull dir, té les seves deficiències. I aquesta, la Fantic, doncs, bueno, ja va amb motor Yamaha també, perquè Fantic ha fet un acord en Yamaha i aprofita xassis, motor, frenos i suspensions i posa la seva carrosseria. Una moto molt fiable, actual, amb injecció, o sigui, una moto molt actual i jo crec que fiable per fer un Dakar. Per fer un Dakar, sobretot amateur. No és la moto més puntera, però sí que per un amateur és moto suficient per fer-ho. Clar, potser més que amb l'objectiu de guanyar, amb l'objectiu d'acabar, que el Dakar és... Exactament. Nosaltres l'objectiu principal del Dakar és acabar, igual que va ser el Marroc. O sigui, el nostre objectiu és acabar. No podem córrer a buscar una classificació, no estem en condicions. La gent corre moltíssim, se juga al físic, saben molt d'anar amb moto, suposo. Jo no, jo porto un bon ritme per acabar cada dia i anar sumant. Parlant de la fiabilitat, una cosa que jo he pensat i que potser no, però parlàvem de que tu en els teus inicis la teva passió era muntar i desmuntar motos, que al final al Dakar els que van amb cotxe, amb camió, amb bugui, tenen copilot, tenen moltes més peces, que al final a la moto no podeu portar tantes coses de recanvi. El fet de que
a tu t'agradés muntar i desmuntar motos, pot ser un punt a favor, no? En el Dakar que passi alguna cosa i... A veure, en el Dakar, jo estic convençut que qualsevol que va amb moto al Dakar té nocions de mecànica. Sí. És importantíssim tenir nocions de mecànica perquè sempre te pot passar alguna cosa. Des de lo més bàsic, et trencar una vaneta, fins que es gripi un injector o es trenqui una cadena, o sigui, nocions de mecànica has de tenir perquè alguna te passarà. En 10.000 quilòmetres, més aviat o més tard, alguna passarà. I sí, tenim nocions de mecànica i el manteniment bàsic el podem fer. Vale. I ja per deixar aquesta moto, aquest és l'entrenament, per competir en el Dakar tindràs un altre. Jo, pensant i comparant amb l'esport de motor que segueixo més, que és MotoGP, tenen 2 motos i sempre hi ha una que els hi va millor que l'altra. L'entrenar tant amb una que no serà la de competir, no va en contra? Segurament aniria en contra, segurament sí, que si jo tingués la de competir aquí, aniria millor. Però com que l'objectiu nostre, estem allà mateix, no és fer un resultat, sinó que físicament està bé, està fort, doncs arribo allà, agafo la de competir i és millor moto que la que tinc. Vaig millor? Fantàstic. Però tampoc té la necessitat d'allò d'apurar tant per dir, hòstia, és que així guanyarem un minut cada 10 quilòmetres. No és l'objectiu. Doncs tornem en aquesta, que és amb la que havies d'anar al Dakar 2008, i per la gent que no estigui al cas, l'any 2008, a un dia de començar la competició, es va suspendre el Dakar, si no m'equivoco, per amenaces terroristes. Tu com recordes aquell dia? A veure, jo recordo que al Dakar nosaltres, els amateurs, que jo sempre he sigut amateur, fa 16 anys ho era i continuo sent, sempre som els primers en arribar al Dakar. Però són els primers que verifiquen, els primers que li entreguen tota la documentació i pels últims 2 dies arriben tots els oficials i és quan hi ha més premsa i tot això. I nosaltres vam arribar al Dakar 4 dies abans, vam verificar motos, vam donar els dorsals, vam fer tot, vam entrar a les motos a part tancar, la moto estava preparada per sortir i 2 dies abans va començar a córrer un rumor de que, hòstia, que Al-Qaeda havia amenaçat, que volia carregar-se un campament del Dakar i tal. Tothom deia, bueno, jo què sé, retallarem 2 dies de Mauritània o... Tots estaven convençuts. Clar, perquè a Mauritània va haver-hi el cas que van matar 4 turistes francesos... Sí, en aquella època estava tot molt mogut, no? I pensàvem, bueno, doncs, jo què sé, ja trobaran alguna solució, perquè Marroc era supersegur, ningú deia res, no? I res, i vam deixar passar el dia i tal, i ja l'últim dia els pilots oficials, que sempre tenen més informació que el resto, ja veien que no arribaven prou cotxes. I, hòstia... I tot seguit ens van reunir en un auditori que hi ha allà, ens van dir, veniu, hi ha un briefing i tal, i hem de parlar. I sí, ens van sentar allà i ens ho van dir a tots. Tu, mira, això s'ha d'anul·lar, ens van dir les condicions, us tornarem la inscripció, tal, però això s'ha d'anul·lar. Doncs res, te quedes allà destrossat, encara no se posa la pell de gallina, plorant com un nen petit, surts d'allà, recollir la teva moto, carregar-la a la furgoneta i bueno, i allà es va acabar. Clar, perquè és una desil·lusió increïble, vull dir, al final parlaves que és com el teu somni, córrer al Dakar i que ja després d'això ja no saps què pot venir més. En aquell moment també devia ser el mateix i deu ser el pitjor que quasi que et pot passar. Bueno, ho recordo que ho vaig passar molt malament. Molt malament, un dels pitjors dies, sí, perquè és una solució tremenda. I a més, una persona com jo que fa un sobreesforç de temps, calés, per fer allò, no és allò. Hi havia altres pilots que deien, hòstia, mala leche, l'any que ve más i mejor, no? I jo pensava, jo no, jo l'any que ve no puc fer-ho això cada any. Vull dir, a mi se m'ha acabat. Després vam trobar una solució amb en José Luis, en tot curses, d'anar a fer una altra carrera per compensar gastos, perquè al final ell ja tenia gastat tot el que havia de gastar, les motos, els pneumàtics, els mecànics, tot, no? I vam fer una altra carrera, va ser Túnez, una carrera molt maca, molt llarga, 9 dies de carrera, o sigui, molt i molt bé, però no era l'objectiu. O sigui, vam acabar allò, molt bé, però al cap continuava pensant en el Dakar. I 16 anys després ens hem tornat a posar en marxa. O sigui, imagina't la decepció que vaig tenir i l'obsessió que tinc, no?
I vas arribar a pensar que no tornaries a... Sí, O sigui, clar, la teva sensació era que era l'última oportunitat i que ja no hi tornaries, no? Sí, i tant, i tant. No. De fet, jo després vaig començar a competir en cotxes de copilot amb l'Òscar, vam fer alguna carrera, ja ens vam oblidar de les motos, va passar temps, jo feia moto a nivell aquí amb els amics i tal i qual, fins que aquest de l'Òscar em va trucar un dia i em va dir, Juanjo, anem? Hòstia, Òscar, tio, no puc, hòstia, la feina, la casa, els nens, no puc, va, vinga, que ja ens en sortirem, hòstia, tal. I me va animar i vinga, me vaig animar. Vaig trucar, bueno, Òscar, anem. Hòstia, és que ja se va refredar i jo, collons, Òscar, que da, I al final, el que t'he dit, un per l'altre, doncs, bueno, ja tornem a estar en marxa. Dues últimes preguntes del Dakar del 2008. Les conseqüències, més enllà de la desil·lusió i tot, entenc, econòmiques també n'hi ha moltes, no? Sí. O sigui, a nivell econòmic, bueno, a mi jo vaig pagar pel Dakar i ho vaig tenir que gastar en un túnel i en altres coses. Però bueno, al final allò va ser una etapa, no? Però tallers com ara aquest ho van passar molt malament, perquè ja tenien 4 o 5 motos, tenien 4 o 5 cotxes, 20 mecànics, camions d'assistència, o sigui, hi havia una inversió molt salvatge i molts equips se van enfonsar allà. I què era més gran? La por de competir i que pogués haver-hi un atemptat terrorista, com havien dit, en un campament del Dakar o qualsevol cosa, perquè també cal dir que 8 de les 15 proves crec que eren a Mauritània, que era l'espai més perillós, o era més gran la desil·lusió de no córrer al Dakar? A veure, jo he de dir que si a tots els pilots ens diuen voleu anar a una amenaça terrorista, penso que no va haver ni un que hagués dit que no. Vale. De fet, recordo que va haver algun que va estar promovent baixar per lliure d'excursió allà. Bueno, ja que ho tenim tot, marxem. I va haver un grup que van marxar. O sigui, fer el Dakar sense Dakar, no? Exactament, va marxar per lliure. Vull dir, nosaltres hauríem anat, perquè una mica això de l'amenaça terrorista és com allò que parlàvem abans de que algú es pot matar a la carrera. Però tu dius, sí, algú es pot matar. Sí, però algú serà aquell, no jo. I amb el tema de les amenaces, bueno, són amenaces, però, hòstia, no. Però, bueno, per sort, no ens ho van deixar triar nosaltres. Jo vull pensar que ells van fer el millor per tots. Clar, en aquell dia potser haguessis triat sortir l'endemà. Segur. I avui ja et va bé la decisió que es va prendre. O sigui, jo aquell dia hauria sortit, però seguríssim. Però després, tranquil·lament pensat, tu vas dir, hòstia, tenen raó. O sigui, no sé quanta gent desplaça al Dakar, però igual desplaça 6.000 persones, jo què sé, és una bestiesa. I en aquella època, aquelles amenaces, o sigui, fotre una bomba en un campament del Dakar tenia repercussió, Sí. Molta repercussió. Parlant de la navegació, abans t'he explicat que jo l'any passat vaig entrevistar a 2 companys que van córrer el Dakar Clàssic com a copilots i parlant de lo difícil que és la navegació. Però clar, en un cotxe, en un camió, tens un copilot que et porta el tema de la navegació. Aquí estàs tu sol a sobre la moto, sí, esteu amb l'Òscar tots dos, però els dos sou pilots. Sí, els dos som pilots i els dos naveguem i els dos hem de prendre decisions. La dificultat de la navegació amb una moto. A veure, la dificultat de la navegació és la mateixa que el cotxe. La dificultat està en la velocitat. O sigui, navegar amb moto, si tu vas tranquil·lament pujat a la moto i vas mirant, o sigui, és tot perfecte. Aquí, giro allà, tants graus, no té cap dificultat. La dificultat és dir, ara fem això i anem de pressa. Ara sí que tenim un problema, perquè quan vas a ritme, pedres, mires, els metros passen molt de pressa, molt d'estrès i tal. O sigui, jo sempre dic que la dificultat realment està en el ritme, no està en la navegació. La navegació ho fan molt bé, aquesta gent del Dakar no falla res, està tot calculat, però és complicat córrer i navegar a la vegada. Això és realment la complicació. I ara m'ho ensenyaves que teniu la tablet aquí davant del manillar i perquè la gent ho sàpiga, no és com el GPS que et poses al cotxe, que tu el poses allà i va avançant sol. Teniu com un botó aquí que tu vas avançant... Exactament. Nosaltres portem el trip, que es dona els quilòmetres. Tu surts quilòmetre 0, vinyeta 0.
i conforme vas avançant els quilòmetres, tu has d'anar quadrant la vinyeta, no? I vas als quilòmetres i la vinyeta, i saps quina vinyeta te vindrà. És així de fàcil, És que és facilíssim. Vull dir, i tu vas trobant i vas fent el que diu la vinyeta. Mira, quan arribes a aquest camí, gires a la dreta. Mira, quan arribes a aquest riu, entres i segueixes el riu. Al quilòmetre 82 surts del riu en cap 120, que tens un altre aparell que te dona els graus de sortida. Vull dir, tot això, si anem tots dos caminant, ho faríem ben fàcil, Sí. Però quan vas de pressa en moto i has de prendre decisions de seguida, no? Perquè te diu entrar en un riu i seguir-lo, i arribes al riu i el riu fa 50 metres d'ample. Diu, bueno, sí, el segueixo aquí o el segueixo allà. Clar, i que és un croquis, no és una foto del riu que... Exactament, no? O sigui, tot això ho has d'anar assimilant, però al final te dones compte que sí, el que diu ella està bé. O sigui, tu entres al riu i riu amunt, i tant és si vas riu amunt aquí com si vas al centre del riu. I al quilòmetre 80 surt a 130 graus. Pues al quilòmetre 80 ja veuràs un caminet, si no és al 80 serà el 79-800 o 81, i surt. I te vas donant compte que tot quadra. Anem a la preparació física, que he vist a les teves xarxes socials que t'estàs posant com un toro, però ara vens del Marroc, que la distància és la meitat, crec, que el Dakar, i he vist que posaves a l'Instagram que havia sigut molt dur, que no sabies inclús com afrontaries el Dakar. Com és la preparació física i com et veus? A veure, físicament anem amb l'Adrià allà a Palafrugell i m'està ajudant moltíssim. I me sento més fort que mai. Força pura. O sigui, fort estic. Cau la moto i la vaig aixecar 20 vegades sense cap problema. No vaig tenir que demanar ajuda, o sigui, me sento fort. M'he donat compte que la dificultat és més psicològica que no física. Ara que estic bé físicament, vull dir, si a més no estàs bé físicament, doncs ets cadàver, no? Però vull dir, físicament t'has de preparar molt, t'has de sentir fort, això t'ajuda moltíssim, o sigui, si tu te sents fort t'ajuda moltíssim, però la part psicològica m'he quedat parat de lo important que és. Avançant a la part psicològica, en moto, en el Dakar, per anar equilibrant, perquè hi ha dunes, hi ha de tot, o sigui, el terreny és el més difícil, has d'anar com de peu tota l'estona, o sigui, no vas assegut, no, a la moto? A veure, cada un té el seu estil de conducció, però teòricament quan més temps vas de peu, millor vas a la moto la mous millor, el teu balanç per equilibrar la moto és molt més fàcil, o sigui que passes tantes hores com pots aixecat a la moto. De fet, la meva conducció és sempre que puc aixecat. Però quan el físic va baixant, el cul va aterrar al seient, i te vas sentant cada vegada més, perquè els braços no t'aguanten. I la preparació com ha sigut? O sigui, molt de gimnàs, molt d'entreno amb la moto? Hem fet una combinació. També hem de tenir en compte que treballo i la feina no la puc deixar de banda, tinc la família, d'estar al màxim per ella, però la preparació ha estat molt centrada en la força. Realment ha d'estar molt centrada en la força, en perdre algun quilo, que també m'ha anat bé, i després també en treballar al fondo, que ho he treballat molt en bici, en J de Palafrugell, en doctor J. Bay, que ens cedeix una bici, també m'ajuda i tal igual, i alguna de moto. Moto m'hauria agradat fer molta més moto, però bueno, també al final tens el temps que tens, no? I has de prioritzar. I he fet molta més gimnàs i bicicleta que potser moto. Aniria molt bé fer molta més moto, però bueno, però és el que hi ha. Després dius, més difícil que el tema físic és el tema mental. Per què? Hòstia, per què? Perquè quan arribes a l'extrem aquest de cansanci terrorífic, el cap no para de pensar com marxar d'allà. O sigui, jo me'n recordava ratos que anava amb moto buscant excuses per fotre el cap. És que hauries de marxar per això, és que hauries de marxar per allò. I això és el cap. I física encara hi havia, però és el cap. O sigui, que al final, quan el cap t'està fent això, has de parar i dir, bueno, anem a veure, collons, hòstia, estàs bé, no ha passat cap desgràcia, tu, seguim treballant, no? En José Luis, un dels consells que em va donar, diu, cada vegada que pensis en abandonar, què te passarà? Deixa estar, oblida-te'n, tu has de seguir, perquè t'arrepentiràs tota la vida. I estic convençut que és així. De fet, tots els ral·lis que he anat a participar, per sort els he acabat tots. Però a tots he volgut abandonar. I per què t'envia aquests inputs?
al cap? O sigui, quins moments et fan tenir aquests pensaments? Bueno, ara, en aquest últim, sobretot va ser la mort d'aquest noi. O sigui, això sumat al cansanci que portava a sobre. Clar. Potser si no estàs cansat i estàs eufòric i tal, no li dones importància, però com que estàs cansat i tal i qual, doncs la mort d'aquest noi ens va afectar molt, tant a l'Òscar com a mi. En cap moment va parlar d'abandonar tots dos, però tots dos sabem que ho van pensar. Clar, i inclús els dos us sabíeu que l'altre estava pensant en el mateix, no? Sí. Són coses que no parles, però que tens clar. O sigui, a més, parles amb la família i la veu se te trenca perquè te venen ganes de plorar. Ho veus. I és més, el que t'he dit, és més psicològic que físic. Sí. Perquè el físic pot aguantar fins extrems. Jo, de fet, me vaig fer 2 ferides el primer dia, 2 ferides al cul, i he fet tot el ratll amb ferides que no em podia ni seure, o sigui, que físicament, o sigui, era un problema, però físicament tires, o sigui, és acollonant. El físic t'arriba uns límits bestials. Per la supervivència, no? Sí, però psicològicament, com trobis una escapatòria, l'estàs buscant com un loco. I potser si no anéssiu junts amb l'Òscar, potser hagués sigut més fàcil, no?, abandonar una situació així que no tens com una persona que t'entén, que... Segurament. El que passa que no t'ho sabria dir perquè si no fos per ell tampoc hi seria. Clar. No? Però segurament si estàs sol, realment sol, sense el teu company, és molt més fàcil. És molt més fàcil. I clar, si el tema mental és més complicat que el físic i tu te n'has donat compte al Marroc i en la resta de ral·lis que has fet, has seguit alguna preparació especial pel Dakar sabent que és el més complicat de tots? Amb l'Adrià ho estem mirant de preveure a veure què fem. Jo no dono més de temps, no dono més com per anar amb un psicòleg esportiu i treballar-ho. Hòstia, és que al final tot té uns límits, no? Sí. Però ho hem de parlar, ho hem de tenir molt present, hem de saber que existeix, que això ja és important, i ho hem de preveure. Veurem com fer-ho. I després, el que és preparació tècnica, dius que la navegació és fàcil, però has fet com entrenaments de concentració inclús o de navegació, encara que fos sense la moto, per estar més rodat en aquest sentit, o no es fa aquest tipus d'entrenaments? A veure, hem fet entrenament, hem anat als Monegros, hem navegat, hem fet diferents sortides. El que passa és que la navegació que fas per aquí no té res a veure amb la navegació que fas al desert. Però sí que la fas i sí que te tires durant 8 hores concentrat amb el roadbook, amb les vinyetes, que això té un cansanci psicològic important també, estar concentrat tantes hores, i ho treballem, inclús sembla una xorrada, però va bé, el joc aquest de la Play que hi ha del Dakar, que pots navegar. Sí, de fet, quan he vist la tablet amb les vinyetes i tot, clar, jo he vist alguna vegada algun vídeo del joc de la Play. És idèntic. Sí, és que és igual. O sigui, el joc aquell està superbé per navegar. A nivell de conducció és molt dolent. No tens cap sensació de conducció. Però a nivell de navegació és molt real. O sigui, jo tinc algun amic que li diu, tu, que és molt fàcil, tu posa't allà i tal. I me ve i me diu, això és un desastre, no sé ni si vaig cap allà, cap aquí. Però per entendre el que és el roadbook, com has de navegar, està bé. És un exercici que jo el faig i m'ha agradat. M'ho va recomanar un altre pilot del Dakar i jo, fes-ho, Juanjo, que ja veuràs que... I sí, està bé. Jo he vist el joc i tu em deies que la navegació és superfàcil. Si és exactament igual que el joc, tan fàcil no és. O sigui, és fàcil per tu que ja en saps. No, però si algú t'explica com funciona, te donaràs compte que és fàcil. I te donaràs compte del que t'he dit del ritme. Te donaràs compte que si tu vas allà amb el mando, amb la moto, Y, hem d'agafar a la dreta, aquí dibuixat a la dreta, agafar a la dreta, o sigui, ho faràs tot perfecte. Ara agafes el mando i dius, ara anirà corrient. I fas un salt i la moto se'n va, ja se'n mira el roadbook i la moto i tal. Després te passarà el que passa al Dakar. Ja no saps cap on te vas, o sigui, és un caos. Hem parlat dels temes dolents que t'ataquen a la ment a l'hora de fer un rally, més concretament al Dakar, però al final tot el món que competeix en aquest tipus de competicions té el somni del Dakar i tu tens el somni del Dakar. Què té el Dakar que el fa diferent a la resta? Jo crec que el que té és el que t'havia comentat abans, que és una carrera super important, tan important com un MotoGP, com una Fórmula 1, com un Tour de França. O sigui, és un event super important que tens accés. Vull dir, a altres events d'aquest tipus no tens accés com a amateur.
i en canvi aquest el tens. I si a més t'agrada l'off-road, pues imagina't, no? Tens la possibilitat d'anar-hi. Jo crec que el gran secret és que tant amateurs com professionals podem anar allà mateix i fer el mateix. Vull dir que és maco, no? Estàs allà al campament i està en Nasser, està en Carlos Sainz, i és un mes, estan per allà igual que els altres. I què té que hagi fet que sigui el teu somni? O sigui, a part de que sigui una cosa accessible, també ha de tenir alguna cosa que a tu et faci perdre el son. Bueno, doncs això, que si t'agrada el motor, t'agrada l'off-road, t'agrada la mecànica, doncs això és la meca. O sigui, és el màxim. És el màxim. És el màxim. És el màxim. I poder-lo fer, doncs imagina't. A vegades ho penso i ojalà no ho poguessis fer. Ojalà es quedés amb un somni i diguis, hòstia, a mi m'agradaria córrer un dia una carrera de Fórmula 1. Bueno, doncs t'agradarà el resto de la vida, però si no tens una trajectòria molt marcada i tal i qual, no ho podràs fer mai, no? I en canvi un tio de 50 tacos que et decideixin anar a fer un Dakar, doncs amb molt de sacrifici el pot fer. Això és culpa d'això. Ja per acabar, l'any passat vaig fer el mateix amb els companys que deia que van córrer el Dakar Clàssic i és una cosa que m'agrada sempre fer al final de les entrevistes per jugar una mica amb el que pot passar. Ja has dit que l'objectiu és acabar, no és cap posició, però ara a priori, que encara queda unes quantes setmanes abans del Dakar, quina és la teva previsió de la posició en la qual podeu acabar? Anar a dir la que pots acabar, però com que ho feu tots junts amb l'Òscar, en la que creus que quedareu de número. Mira, fent un símil amb el Marroc, que el concepte del Marroc ha sigut el mateix, hem anat a fer-lo per fer-lo, perquè l'havien de fer una classificació digna, l'ASO s'havia de donar compte que nosaltres estàvem capacitats per fer el Dakar, que sabíem navegar, que teníem ritme de moto, i hem anat igual, amb aquesta sensació. Allà es van apuntar, penso que van ser 148 motos. De 148 motos han acabat 100. I de 100 nosaltres hem fet el 60 i el 61. O sigui que és una classificació, jo crec, superdigna. I a més amb veterans, ja competim amb veterans, hem fet 600 i 700. O sigui, això sense mirar la classificació aquest dia. O sigui, nosaltres hem anat a fer la nostra carrera, acabar i tal. O sigui, jo al final penso que el Dakar, si fem les coses bé i tal, ens quedarem allà al mig de la taula, entre el 60 i el 80. Si intentem córrer assumint riscos i segurament no acabaríem i ens féssim mal, quedaríem al 50. O sigui que al final fem això maco, disfrutem-ho, Òscar i jo, i quedem al 80, que no passa res. No passa res. Doncs ja per acabar, donar les gràcies a Tot Curses, que el lloc és increïble, també amb les cadires aquestes de l'Àfrica que ho han fet tot més autèntic, i donar-te les gràcies a tu també, Juanjo, que l'escenari és idíl·lic amb les motos i la teva experiència i que ens il·lustris és increïble. I res, que acabis de gaudir el camí fins a arribar al Dakar i sobretot que gaudeixis del teu somni, que és participar en el Dakar. Moltes gràcies per la teva atenció, la teva entrevista i anem veient, vull dir, anem fent aquesta avaluació i ens n'anirem veient. T'anirem seguint. Moltíssimes gràcies. Perfecte. Merci. Adéu. Adéu-siau.